Bon vespre a tots, benvinguts a la xerrada darrera que ens prepararà per la festa solemne del dissabte, encara que el Jordi va professar demà, un 14 d'octubre. Amb molta il·lusió, el pare Juli ha preparat aquesta xerrada amb molta visió de situar la festa del germà Jordi, la festa teresiana, i ens parlarà sobre la vocació. No, Juli? Doncs tu mateix. Sí. Bé, doncs, bon vespre, benvinguts. Propera la festa, ja el dissabte 15, de Santa Teresa de Jesús, i en atenció al germà Jordi de Santa Teresita, que celebra els 50 anys de consagració religiosa, m'ha semblat bé dedicar aquestes paraules a la vocació cristiana, a la llum de la vocació de Teresa de Jesús. En la tradició viva, que periòdicament es va repetint i actualitzant en la història de les figures bíbliques, apareix també Teresa de Jesús. No és una dona de la Bíblia, és una filla de l'Església. Ni molt propera ni molt llunyana a nosaltres cronològicament, però amb una història de vocació tan neta que no es pot mirar sense sentir a prop un cop més el misteri de la crida que Déu fa a l'home i a la dona. I a la vegada sentir-se estranyament cridada a tornar la mirada amb fe, amor i respecte sobre el propi cas. La crida que se'ns fa a mi i a tu, aquí i ara, en el marc limitat de la pròpia història salvífica, en què situa la meva vida i la meva persona. Seria erroni i fins i tot estèril parlar de la gran Teresa i excepcionalitzar-la al seu cas. El seu, com el nostre, entranyen tota la grandesa misteriosa de la vocació cristiana i tot el risc de deformació implicats en la resposta humana. Reflexionar el seu cas és d'interès per la nostra fe i per la nostra humilitat. Fe en la crida de Déu i humilitat en la nostra resposta. Fem ara una breu història de la vocació de Teresa. No tenim un text bíblic que expressi amb plenes garanties la vocació de Teresa, com la de Pau o la samaritana. Però nosaltres tenim el relat autèntic de Teresa, ella mateixa. Ella s'ha vist obligada a reflexionar a fons el seu cas i a expressar-lo en moltes ocasions i en tots els tons. Confessar-ho a Déu, com Sant Agustí, o també expressar-lo pels altres, com Sant Ignasi o Santa Teresita. A vegades ho escriu per a ella mateixa en un doble esforç de comprensió i de gratitud. El qui ho llegeix se sent atret a aquella esfera religiosa en què Teresa posa la narració.
La vocació de Teresa no queda perfilada ni definida amb l'episodi d'una crida inicial. No es redueix a un punt de partida. És factor i tensió permanent al llarg de la seva vida. La crida de Déu es va fer més expressiva en virtut de la resposta, amb alternatives de llums i espais foscos, de progrés i de retrocessos. Teresa té el poder, diríem, estrany, de frenar i retrocedir, a la mesura en què la infidelitat o la resistència imposen esperar el desig de Déu per a ella. De Déu és la iniciativa en continuïtat ininterrompuda. A la mesura que Teresa s'obre i acull la crida de Déu, va construir progressivament la pròpia vida. La va salvant i omplint del do de Déu, fent història de salvació. Quan per primera vegada Teresa reflexiona i escriu la història de la seva vocació, té ja 47 anys. Per fi s'ha donat del tot a la crida de Déu. Des d'aquesta plenitud distingeix 3 grans jornades vocacionals en la seva vida. Són 3 crides sobreposades. Primer, a la infància. La crida a la vida cristiana. Segon, a la joventut. La crida a la vida religiosa. I en tercer punt, a la maduresa. La vocació profunda entrega el gran projecte de la gràcia que Déu té per a ella. Així doncs, primer, la crida i la resposta en la infantesa de Teresa. Teresa titula així el primer capítol del llibre de la vida, en que trata cómo comenzó el Señor a despertar este alma en su niñez. Fixa tot seguit aquesta data, en els inicis de la infància. Comenzó a despertarme de edad, a mi parecer, de 6 o 7 anys. Els factors determinants d'això, en la mà de Déu, foren el tener padres virtuosos y temerosos de Dios, l'estimació entre els germans, la iniciació des de petita a la devoció a la Mare de Déu i el començar a descobrir les primeres veritats. Això últim, sobretot, les veritats. Teresa, amb el seu germà predilecte, el que jo més queria, llegeixen el Flor Santorum. En aquest llibre troba moltes històries de vocacionats. Queda sorprès especialment pels relats dels sants i los martirios que por Dios pasaven. Són relats i tipologies contagioses. Inicien una mica la vocació martirial en Teresa. Deseaba yo mucho morir así, per gaudir tan en breve de Dios, o per veure'l. Eren desitjos d'infància, però amb una força molt engrescadora. Juntament amb aquesta dinàmica de desitjos, Teresa recorda la set contemplativa que tenen.
espantábamos mucho el decir que pena y gloria eran para siempre. Bé, aquest conjunt de coses, Teresa les anomena la verdad de cuando niña. Ha tingut la sort que el Senyor, en esta niñez, li dirigit la seva ànima, imprimiendo el camino de la verdad. I la veritat era haver obtingut la vida en sentit d'eternitat, el fet d'haver entrat en comunió amb la crida dels vocacionats al martiri o a la santedat, el desig de Déu en desvetllar-li això, aquesta veritat dels sants. Quan ho recorda, es conmou, s'admira, ver cómo me daba Dios tan presto lo que yo perdí por mi culpa. Paréceme que me andaba su majestad mirando y remirando por dónde me había de tornar así. Aquella crida, en els primers anys de la seva vida, després tindria sentit en les llums i ombres que vindrien. Així doncs, la primera crida havia arribat amb la mateixa vida. La mateixa vida era un regal, vocació plena de sentit, recipient de les futures crides. No es tractava de bonics episodis, sinó d'una vena profunda i misteriosa, present en la vida, i que només ara, a l'altura de la resposta plena, després de molts anys, Teresa ha entès a fons aquesta crida de Déu. Segon, nova crida en la joventut, a ser monge, a ser monge. Irrupció en ella de fantasies, llibertats en Teresa, fantasies, llegint les novel·les de cavalleria, enamoraments amb els cosins i les amigues i el descobriment de la pròpia bellesa. Se sentia guapa com a dona. Tot és normal en si, però viscut en un context deformat, a les fosques, sense llum ni coherència, etc. En aquest marc, a primera vista poc idoni, es donarà la nova crida. I fou així. Teresa pren contacte amb la vida religiosa en un internat de noies a Àvila. És una comunitat de monges agustines. Ella té 14-16 anys. La vida religiosa no l'agrada. Diu, estaba yo entonces enemiguísima de ser monja. Pero la comunitat hi ha una religiosa de talla, que és l'encarregada precisament de les noies internes en aquest monestir de les Agustines. Aquesta monja de talla, que diu ella, ha vingut a la vida religiosa perquè s'ha sentit cridada des d'un passatge de l'Evangeli que diu: així els darrers passaran a primers i els primers a darrers, de Sant Mateu. És una monja de buena i santa conversació. Connecta molt bé amb Teresa i la seva amistat fa que Teresa torni a redescobrir la verdad de cuando niña. Més tard, llegint les cartes de Sant Jeroni, es troba amb una en el que el sant parla
amb to fort sobre la vocació religiosa. I Teresa es deixa lentament, però del tot, es decideix, del tot, lentament. Amb tot es decideix sobre la base de motius febles. La porta al Carmel, una amiga que té en el monestir de les monges carmelites de l'Encarnació d'Àvila. Té por a la vida mundana i en el fons la mateixa la motiva un nou naixement d'amor a Jesucrist. Motius, si es vol, insuficients, però amb una neta opció de voluntat. Aconseguit això, Teresa serà inamovible. No donarà marxa enrere. Guanya l'oposició del seu pare y ya el contento de tener aquel estado nunca, jamás me faltó. Estaba convencida de que darme Dios este estado de ser monja fue grandísima merced. Tenia Teresa 20 anys quan va entrar en el monestir de l'Encarnació d'Àvila. Amb molt d'entusiasme va fer la professió religiosa als 22 anys. Però després li vingué una llarga travessia de dies grisos i camins tortuosos. Uns 18 anys, d'alts i baixos, en què Teresa cau en la tentació de ser com els altres, com los muchos, diu ell. Cau en la tentació de deixar la difícil empresa de l'oració personal. Cau en la tentació de les amistats amb la gent de fora del monestir. Perd el temps, es deixa diluir en el comú denominador d'una comunitat massiva i mal definida. Resisteix a la crida insistent d'un Déu que muchas veces me llamaba de nuevo. És una veu inconfundible que li fa tornar sobre si mateixa i retornar a la lluita per refer-se de tot el temps perdut. Bien entendía que no vivía, sino que peleaba como una sombra de muerte. Guerra penosa, no sé cómo un mes la pude sufrir, cuanto más tantos años. Tercer, la crida profunda i definitiva. En Teresa de Jesús existia una crida contínua i profunda en el fet de la vocació religiosa. És una mena de crida creixent i dinàmica des de dintre mateix de la primera crida. Era amb aquesta crida persistent a la que ella tenia que respondre, acceptar-la i no esquivar-la. Algunes vegades era resistència, d'altres, fragilitat i infidelitat. A Teresa la va salvar el fet que en plena lluita mai deixà d'escoltar, mai es va insensibilitzar a la crida. La resposta definitiva va començar amb un fet de conversió. Estranyament, en el cim de la lluita per ser fidel, Teresa arriba a experimentar la pròpia impotència. No té prou en si mateixa. Llegint les conversions de Sant Agustí, troba de nou un arquetipus
del que ella ha de viure. A Sant Agustí, la conversió el sorprèn a Olot de Milà. A Teresa, davant una imatge de Crist. Teresa es converteix a Crist. Després de tanta lluita en el pla ascètic, entra de ple en el pla cristològic. S'ultrapassa a si mateixa i inicia noves relacions personals amb ell i en Crist amb Déu. En el fons, hi havia en el seu cor un desig fort, una crida a viure en Crist i en Crist. Teresa tenia 39 anys. Havia viscut 19 en la vida religiosa. L'episodi de les confessions de Sant Agustí i del Cristo muy llegado era el punt de partença d'un procés de conversió que finalitzaria 6 anys més tard amb la immersió en el misteri del Senyor. Experiència de la seva presència. Des d'aquí, ell, Jesús, li repetirà en nova crida les paraules bíbliques. Soy yo, ven a mí, lo mío es tuyo. Ara, la resposta de Teresa al Senyor serà aquesta. No dejar nada por hacer para del todo contentar a Dios. Situar totes les seves amistats des de l'amor a Crist, unificant en ell els seus afectes com una autèntica enamorada de Jesucrist. Portar tota l'atenció de la lluita ascètica a la vida teologal. Fe, esperança i amor. Decisión nova y radical de seguir el llamamiento que su majestad me había hecho a religión, guardando mi regla con la mayor perfección que yo pudiera. Determinéme a hacer eso poquito que era en mí, que es seguir los consejos evangélicos con toda la perfección que yo pudiese. Sobre la terra ferma d'aquesta determinada determinació que diu ella, Teresa formula per pròpia iniciativa una opció radical. Fa el voto de lo más perfecto, amb el que es compromet a fer el millor i no donar-se per satisfeta amb menys o més corrent. Ara tornava a començar. Crit i resposta s'obren espiral. Teresa descobreix autènticament el sentit de la seva vida, en la vida de l'Església. Començant pel cercle més proper i casolà, el grup de carmelites que comparteixen la seva vocació, quan determinada en eso poquito que era en mí, a determinar-se a la vegada perquè estas poquitas que estan aquí hiciesen lo mismo. Comprèn llavors que la seva vocació personal té sentit per l'Església sencera y en ella, para los que son defendedores de la Iglesia y predicadores y letrados que la defienden, y per Crist, per ayudar en lo que pudiésemos a este Señor mío que tan apretado lo trae, fins a atrevir-se a fundar i ensenyar en formes que sobrepassava el límit del que era tolerable en aquella societat eclesial refractària a l'acció i al magisteri femení. Però per damunt de tot, Teresa sent que la crida profunda, aquella que des de lluny
anava arribant a la seva vida i passa a l'espai de l'acció, continua fent-se present en la seva persona, en ella mateixa, sobre el seu ésser i la seva vida, com una crida única i contínua a la vida cristiana, a la consagració religiosa, a la santedat, en la donació total. Ella mateixa ho expressarà en versos que recorden la resposta de Sant Pau al ressuscitar. Vuestra soy, para vos nací, ¿qué mandáis hacer de mí? Oh hermosura que excedéis a todas las hermosuras. També en versos ingenus i elementals inculcarà a les seves monges l'unitat i continuïtat d'aquesta crida, expressió de l'amor de Déu. Caminemos para el cielo, monjas del Carmelo. No deja de nos amar nuestro Dios y nos llama. Seguidle sin recelo, monjas del Carmelo. Amb aquesta síntesi teològica de la seva història vocacional i reduït al diàleg de crida i resposta a un lligam d'estimació entre el que crida i el que respon, dirà als seus lectors en el llibre de la vida: es hermoso trueque dar nuestro amor por el suyo. Bé, hem vist les tres facetes: infància, joventut, maduresa. Ara ens fixem en aquest punt, que crec que és molt important per nosaltres. Teresa reflexiona la seva pròpia vocació. En la història de l'espiritualitat cristiana, Teresa de Jesús sobresurt com una persona especialment desitjosa de reflexionar la pròpia vocació cristiana i religiosa. Per a nosaltres pot ser útil aquest gest seu d'atenció i de lectura, en ocasions en actituds analítiques, d'altres profundament contemplativa. Teresa de Jesús sempre experimentarà una constant necessitat de revisió, d'autocomprensió i presa de consciència. Hi ha en ella una força que la impedeix viure deslligant-se d'allò que ja ha viscut, sense penetrar. Necessita extremar la veritat que hi ha en la seva vida, com de petita, la verdad de cuando niña. I ho fa sense narcisisme ni pessimisme, sinó ben bé amb una actitud profundament cristiana. Per a ella, la vida és la pròpia història de salvació. Interessa discernir, en el seu cas, les misèries i les misericòrdies, com a mirada plena de gratitud i amb l'ànima disposada a la doxologia, és a dir, a confessar l'obra de Déu en nosaltres, a lloar-lo perquè ell és el Déu de la gràcia, de l'amor i de les misericòrdies. Tant si escorcolla les pròpies misèries com si contempla la seva obra i entrar conscient del misteri de Déu, Castillo Interior, serà el títol del seu nou llibre. L'itinerari s'hi culmina
des de 2 o 3 punts lluminosos. Primer, ens fixarem en 3 punts en el llibre del Castell Interior o de les Comarques. Primer, el primer punt és el punt de partència. La seva vocació primordial. Per a viure, ell ha rebut, per damunt de tot, una ànima amb vocació de divinitat. Una ànima a manera de castell alt i amurallat, per mirar el món i anar a ell des de dalt. Però per dintre, traçat i disposat per ser l'estança de Déu. Temple de l'Esperit Sant, diu Sant Pau. Ella, més casolana i més i menys viatgera que l'apòstol, diu, posada i morada de Dios. Per tant, espai per la trobada de la persona amb les persones divines. Segon. El segon moment és el pas obligat per Crist. Teresa de Jesús situa aquesta espècie de cruïlla de la seva vida vers la meitat de l'itinerari del castell interior. Morir com gra de blat o com el cup de seda per a viure amb ell. Per Teresa de Jesús va tenir la gran sort de morir per tornar a néixer. Morir al seu propi egoisme per donar pas a Crist en la seva vida d'enamorada i serventa fidel de Jesucrist. En tercer lloc, el tercer moment és el desenllaç. Fa uns 5 anys que Teresa ha arribat a una forma de maduresa o plenitud cristiana que consisteix en una gran sensibilitat a la paraula de Déu. És una estabilitat en el misteri de Crist, a experimentar que es compleixen en ella les promeses de l'Evangeli. I en una gran necessitat de fer grans obres en el servei de l'Església i dels altres. Des d'aquí Teresa experimenta que la vida per a ella és una crida oberta, vocació cada cop a més, vocació increixendo. Cada dia va creixent la crida de Déu en ella i en nosaltres. I ara ja, per acabar, unes conclusions molt pensades ja en tots nosaltres. Primer, reflexionar la vocació d'altres no és caure en el parany del mimetisme. L'exemplaritat dels models de vida mai podran suplir l'esforç personal per discernir nosaltres la pròpia crida i respondre a ella pel nostre compte. Amb tot, la història dels grans vocacionats té força de profecia. Ens fa a nosaltres discernir molt bé i directament amb la crida i la resposta que es dona o que donem a la nostra història de salvació personal. Provoquen en nosaltres el crit de Sant Agustí: ho feren els altres i jo no. Ens eduquen a rellegir la nostra pròpia història, no només des de les nostres petiteses i misèries, sinó des del costat de Déu
des del seu projecte sobre cadascú de nosaltres. Ens eduquen, dirà Teresa de Jesús, per tindre altos pensamientos i a no buidar de contingut la nostra esperança. Deseos siempre los tuve grandes, diu ella. En segon lloc, la segona conclusió, en la història de les crides de Déu, allò que és més profund és la crida a l'existència humana i a la vida cristiana. En els dos casos, crida a un alt destí. La reflexió des de la fe serveix al cristià per educar i afinar la sensibilitat humana. Educar-nos a la gratitud, perquè la vida i la vocació són dons primaris de la mà de Déu. Educar-nos a la doxologia, doncs se'ns dona per lloar-lo i glorificar-lo a Déu. Educar-nos a la fidelitat, com en tota història de salvació. Tercera conclusió. La vocació religiosa s'inscriu a la mateixa línia de la vocació cristiana. Arriba al creient com una crida des del més essencial de l'Evangeli. Així ens arriba a nosaltres la crida de Déu, en el més essencial de l'Evangeli. Amor, pobresa, set de l'aigua viva, de Crist, profunda intensificació de relació personal amb ell i amb Déu. Arriba sempre a provocar en la vocació humana una intensificació de la comunió i amb nosaltres i amb Déu, per mitjà del carisma del grup i posar-lo més decididament la nostra crida personal com a cristians al servei de l'Església i de la humanitat. Aquí és on Déu ens crida a tots. I quarta i última conclusió. En tot home o dona hi ha sempre una crida peculiar, personal e inconfundible, que s'estén en el curs de tota la vida i des d'ella, des de la vida, sorgeix la vocació profunda, cristiana, a la plenitud humana i cristiana. Déu vol que tot home i dona se salvi, crida a tothom a la santedat, al trobament amb ell mateix. La reflexió en fe ens ha de sensibilitzar novament a les crides amb les que Déu demana les nostres respostes. No nos deja de llamar, recordaba muchas vegades Teresa de Jesús. No deja de llamar nuestro Dios y nos ama. La crida que Déu ens fa, la vocació que Déu ens dona, és a la santedat. Ho hem llegit avui a les misses com a primera lectura als cristians d'Èfes. Diu l'apòstol Sant Pau. Des d'abans de la creació, Déu ens ha cridat a ser sants. I això